existeix una organització neonazi en el si de l'exèrcit espanyol? El diari digital La Marea ha difós, de fet, un vídeo d'algú que assegura que sí. És una persona que, de fet, forma part de l'exèrcit, està en actiu i que, ocultant la seva identitat per seguretat, denuncia la inacció de l'exèrcit davant d'esta situació. Hemos hecho llegar nuestras reivindicaciones, incluso el último informe, denunciando la existencia de una célula neonazi a varios representantes políticos y al propio Ministerio de Defensa. Ha sido cercana a nula. Si no llega a salir en la prensa, esto se hubiera silenciado otra vez. Tenemos que salir con la cara oculta y guardando todas las medidas de seguridad para no ser identificados, precisamente por cómo están constituidas las Fuerzas Armadas. No hubo transición dentro de las Fuerzas Armadas básicamente porque no hizo falta. Siguen unas dinámicas donde la extrema derecha no es que esté infiltrada, la extrema derecha no está infiltrada en las Fuerzas Armadas, la extrema derecha está sociológicamente normalizada. Hem vist fent l'entrevista a Miquel Ramos, periodista de La Marea. Anem a parlar ara ja amb ell, amb Miquel. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, com estem? Suposo que t'ha impactat l'entrevista o ja anaves amb aquesta informació? Bé, jo feia temps que seguia el col·lectiu de Ciudadanos de Uniforme, tenen un canal de Telegram on posen totes les seues reivindicacions i on expliquen una miqueta els problemes laborals que tenen i denuncien també, en part, la impunitat que encara té dins de les Forces Armades, no només la simbologia franquista i els càntics feixistes que hem vist més d'una vegada, inclús en aquest programa ho hem posat alguna vegada, sinó també inclús l'existència d'un grup d'oficials que estan relacionats amb grups neonazis coneguts i que van ser denunciats pels propis companys, des de Ciudadanos de Uniforme, per alertar que era perillós tenir a gent que formava part de grups neonazis dintre de l'exèrcit i no només dintre de l'exèrcit, sinó a més amb càrrecs importants. Miquel, a més de l'entrevista, hi ha un informe amb documentació que acreditaria l'existència del que estàs dient, d'aquesta cèl·lula neonazi dins de l'exèrcit. Una informació que l'heu enviada a l'exèrcit? A veure, l'informe que comentes, efectivament jo l'he vist, no sóc l'únic periodista que l'ha vist, s'ha escrit també en altres mitjans, però abans s'havia remès al Ministeri de Defensa. És a dir, el primer que ho va tindre va ser el Ministeri de Defensa i després alguns representants polítics també. El problema és que no ha hagut resposta i al no haver resposta ha sigut quan els periodistes d'alguna manera hem recollit aquesta preocupació del col·lectiu de militars demòcrates que està preocupat, lògicament, perquè tenen dins de les Forces Armades una sèrie de personatges que estan vinculats i a més exhibeixen a les seues xarxes socials sense cap tipus de pudor la seva simpatia per el nazisme, per el racisme i per aquest tipus de grups que en una societat democràtica i en un cos com són les Forces Armades hauria d'haver molta prudència. Resulta molt estrany. Ha sigut difícil aconseguir aquesta entrevista? Era l'única persona que volia parlar respecte a la cèl·lula neonazi dins de l'exèrcit, segons ell? No, són un grup de militars, de membres de les Forces Armades, són persones que estan preocupades no només per la democratització del cos, sinó també per les condicions laborals. Són treballadors i treballadores que la majoria de la feina que fan és denunciar les irregularitats que afecten al seu dia a dia, a la seva situació laboral. El que passa és que són testimonis també d'una sèrie de connexions, d'impunitat, també de com funciona aquesta elit militar, que com sabeu i com bé van explicar en l'entrevista, quan se va veure el pas del franquisme a la democràcia, l'exèrcit no es va tocar. És a dir, va haver un pacte de no tocar les estructures de l'exèrcit. Per tant, molts vicis i molts privilegis que hi havia durant el franquisme continuen avui dia i per això n'hi ha, en part, certa simpatia d'alguns alts càrrecs de l'exèrcit per el règim franquista i per la dictadura. És molt greu, clar, el que estàs dient. Bé, és greu, però és una realitat que sorprèn molt. Jo vos he de dir una cosa.
sou la primera televisió de l'estat espanyol que es fa ressò d'esta notícia. I vos dono l'enhorabona perquè pensem que és suficientment greu com per a que això d'alguna manera tinga repercussió, o com a mínim no es quede, no, diguem, en les xarxes i en una notícia en un mitjà tan humil com és La Marea, no? Sinó que penses que és perquè algú no creu que siga una entrevista verdadera? No, saben perfectament que és una entrevista verdadera i, a més, estic convençudíssim de que Intel·ligència Militar està buscant ja a la persona que apareix en el vídeo, no? Però jo penso que és perquè no estan disposats a fer res. Per tant, millor no parlar-ne. Vols dir de normalització del discurs d'extrema dreta dins d'una institució tan important com les Forces Armades? Si només fora el discurs, però inclús això seria greu, però el problema és que hi ha gent dintre de les Forces Armades en alts càrrecs, que és el que explica aquesta persona en el vídeo, que tenen relació directa i formen part de grups neonazis. No és que tinguin un comentari racista, és que formen part de grups neonazis, que això en altres països com Alemanya, com Estats Units, com França, Itàlia, ha hagut una depuració radical. És a dir, en el moment en què s'ha detectat la presència de persones vinculades a grups neonazis, se'ls ha expulsat directament de l'exèrcit. Una cosa és posar un comentari en xarxes o nazista, feixista, però és que el que està dient, Miquel, és que formen part de grups. O sigui, que existien aquests grups. Jo he vist aquest informe. Ell diu que l'ha vist. Amparo y Julia volien preguntarte también, no només jo. A mí me gustaría preguntarte exactamente. Bueno, yo sé que es muy difícil cuantificarlo, pero yo creo que, por lo que tú estás diciendo, no estamos hablando de individuos sueltos o grupúsculos, sino de una infiltración bastante importante para que pues lleguen a tener cierta organización interna dentro del cuerpo, ¿no? ¿Hasta qué nivel de imbricación hay? El problema ja no és la quantitat de persones que hi hagi, el problema és que aquestes persones tenen alts càrrecs dintre de l'exèrcit. Per tant, són instructors d'altres militars, tenen poder dins de l'estament militar, no són soldats rasos, no? I el problema és que estan emparats, és a dir, que a més un d'ells té càrrecs en intel·ligència militar, és a dir, estem parlant de persones que tenen poder dins de l'exèrcit. Per tant, no és ja que siguen 50 persones, sinó dona igual si són 10, però que tenen molt bona relació o molt bona situació dintre de lo que són les Forces Armades. Miquel Ramos, perquè no tenim molt de temps, Amparo també volia preguntar-te, per ser més breu, per favor. Hola Miquel, buenas tardes. Yo quería preguntarte, cuando dices que la denuncia que recoge La Marea y otros medios de comunicación, la respuesta ha sido el silencio, ¿te refieres al propio ejército en sus altas magistraturas, digamos? ¿Te refieres al Ministerio de Defensa o incluso a la Casa Real, porque al final es el rey, el capitán de todos los ejércitos, ¿no? ¿A quién te refieres exactamente? En primer lloc al Ministeri de Defensa, perquè se suposa també que té certa autoritat dintre de lo que són les Forces Armades, hauria de tindre. El problema és el que ens explica en l'entrevista, que el Ministeri de Defensa no se sol posar en els assumptes de les Forces Armades, i això que dèiem que en una democràcia no és massa alentador. De tota manera, anunci en exclusiva avui així que possiblement demà traiem la segona part de l'entrevista on ampliem tot el que estic. Segona part de l'entrevista denunciant la presència de grups o de col·lectius, segons el que està comentant Miquel Ramos, dins de l'exèrcit. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Si tanquen el programa demanarem treball a La Marea, ja saps, Miquel. Cap problema. Una abraçada, gràcies.